Fins als dissenys, passant pels models. Tot ha sigut poc convencional en esta desfilada de moda justa que l'ONG SETEM, amb la col·laboració dels alumnes de disseny d'Alcoi, han organitzat esta vesprada al Centre de la Beneficència de València. He utilizado mucho volumen, con estructuras de plástico, de neón, para crear un volumen abajo y un poco la silueta de los años 50. Utilizando prendas de segunda mano y materiales en desuso, convertirlos y transformarlos y crear prendas únicas y nuevas y diferentes. Vaquers deconstruïts de segona mà convertits en vestits plàstics de reciclatge per a fer volums. Y lo que pretendemos es sensibilizar a la población valenciana acerca de la situación de vulneración de los derechos laborales de la gente que trabaja en el sector textil y dar a conocer que otro tipo de consumo más justo y más responsable es posible. En esta passarel·la participen, a més dels alumnes de disseny, altres empreses de roba que produeixen o venen peces de forma justa i respectuosa, com ara Rudrasca, que ajuda dones de l'Índia, o Miluna, creada per Càritas. El punt de boixet és una labor delicada i molt costosa, un art mil·lenari que diuen dona agilitat a les mans i a la ment. Avui a Villena